Encara era Gael. Com nou guerra no, la guerra ja s'havia acabat. Sí, per això. Però llavors ens llicencien a Mallorca. A Mallorca et van llicenciar. Sí, però llavors ens tornen a cridar, quan hi va haver el desembarc de Normandia, sí. Ens tornen a cridar aquí, espera, no. Ens tornen a cridar aquí, llavors ens tornen llicenciats, ens tornen a demanar. I ens porten al quartel de Numància, que és el quartel de el carrer de Tarragona d'aquí a Barcelona. I allà no hi cabíem, i llavors ens van portar a Mataró. I a Mataró ja va ser la final. Jo vaig estar 7 anys, En total 7 anys. A 18 anys i vaig tornar als 25.